nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem Bona tarda a tothom. Després d'aquest vídeo que ens situa 2 anys enrere, comencem donant-vos la benvinguda a l'acte d'Esquerra Republicana de Catalunya a Castelldefels, on farem una rendició de comptes amb la ciutadania. I ho fem ara que fa pocs dies hem passat l'equador d'aquest mandat 2019-2023. Un mandat que donava continuïtat a un acord per la majoria iniciat el 2015, on les forces republicanes d'esquerra i catalanistes de la nostra ciutat renovaven la seva aposta per fer de Castelldefels una ciutat inclusiva, sostenible, educadora i feminista. Un govern municipal que refermava la seva voluntat de consolidar-se com a referent en la defensa dels drets socials i de l'habitatge digne, en entendre la ciutat com un ens educador, en garantir l'accés universal a la cultura com a eina d'igualtat d'oportunitats, en ser capaç de repensar globalment Castelldefels aportant-hi perspectiva de gènere, en vestir el nostre espai públic com un espai de trobada i convivència, en el compromís en la defensa de l'entorn natural i en la sostenibilitat, per contribuir a la lluita pel canvi climàtic, i en cercar, des de la lleialtat a les institucions i als acords nacionals, una sortida dialogada i acordada a la qüestió catalana, defugint de la judicialització de la política. Ens agradaria, doncs, en aquest acte de meitat de mandat, poder exposar-vos i comptar amb la vostra participació per tal que els nostres regidors i regidores puguin compartir amb tots nosaltres l'acció de govern que s'ha realitzat en els darrers 24 mesos. Per situar-nos, l'acte constarà de 3 parts. Una primera intervenció del portaveu d'Esquerra Republicana a Castelldefels i primer tinent d'alcalde. Una segona part on analitzarem l'obra de govern en 4 blocs de preguntes que hem organitzat amb la mateixa estructura en les que s'organitza el govern municipal i per finalitzar un torn obert de preguntes. A l'escenari ja tenim situats els 4 regidors i regidores d'Esquerra. Jordi Maresma, primer tinent d'alcalde i regidor d'Educació, Cultura i Festes, Participació Ciutadana, Pau i Solidaritat i Nova Ciutadania. Lourdes Armengol, tercera tinent d'alcaldia i regidora de Règim Interior, Arxiu, Memòria Democràtica, Polítiques d'Igualtat i Salut i Consum. Jordi Vendrell, regidor d'Hisenda, Planejament i Habitatge. I Rupla, regidora d'Universitats i Ciutat del Coneixement i Medi Ambient. Comencem, doncs, donant pas al portaveu d'Esquerra Republicana i primer tinent d'alcalde de la ciutat, en Jordi Maresma. Bona tarda a tots i a totes. Bona tarda a tots i a totes. M'adono que no podria començar aquesta intervenció sense fer memòria de 2 persones que ens han deixat durant aquests 24 mesos i que per nosaltres són 2 persones molt importants. D'una banda, la Lluïsa Ferrer, primera regidora republicana des de la restauració de la democràcia, i de l'altra banda, el nostre company Albert Massana, portaveu d'Esquerra Republicana actual. Serveixin aquestes paraules d'homenatge. Vam començar el mandat 2019-2023 amb la voluntat de consolidar i d'aprofundir en el model de ciutat feminista, inclusiva, sostenible i educadora que vam iniciar el 2015, on les forces de progrés i republicanes vam ser capaces
des de la responsabilitat i la valentia, de formular una alternativa de govern a la dreta que representa el Partit Popular. Val a dir que aquest mandat està resultant ser més intens del que ens podíem imaginar aquell juny del 2019. Primer, per la sèrie de tempestes tropicals que van culminar amb el Glòria, que si algú dubtava del canvi climàtic, doncs aquí el tenim. I en segon lloc, per la Covid, naturalment. És evident que la pandèmia global i la crisi humanitària que ha provocat ens ha obligat a recentrar totes les nostres prioritats d'inversió i de gestió. Tots els partits que continuem formant part del govern municipal entenem que la missió de la política ha de ser útils a la ciutadania a la que servim i cercar els acords necessaris per estar al seu costat. Potser perquè d'altres no tenen prou clara aquesta visió, ja no formen part d'aquest govern. En el nostre cas, això s'ha traduït en una bateria de mesures econòmiques i socials destinades a no deixar a ningú enrere, especialment entre les persones i els col·lectius més vulnerables, i també des del compromís amb el nostre teixit econòmic, social, cultural i associatiu. Una bateria de mesures fetes amb la convicció que la riquesa comuna ha d'estar al servei del bé comú. Ens hem compromès amb les escoles segures i hem avançat en aquesta línia també amb una baixada de ràtio a la P3 de la pública. La cultura no s'ha aturat. La solidaritat no s'ha confinat. S'han dotat convocatòries de subvencions per petites empreses, comerços, hostaleria i autònoms. S'ha contractat personal de reforç en àrees com els serveis socials o la policia. S'ha facilitat material de prevenció a qui ho ha necessitat. Fins a 22.000 mascaretes vam enviar a les nostres residències de gent gran en el mes dur de la pandèmia. Hem congelat, bonificat, flexibilitzat i fraccionat taxes, pagaments o ocupació de via pública. Hem cedit espais, tant als centres escolars com al Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. I si la previsió es compleix, a finals de juliol tindrem un autobús medicalitzat per reforçar el procés de vacunació massiva. I tot això ho hem fet mentre els serveis municipals mantenien el dia a dia de Castelldefels. La policia local ha seguit vetllant per la seguretat col·lectiva. SAC, netejant els nostres carrers. Jarfels, tenim cura del verd urbà. Habitatge, ha enllestit els tràmits per engegar la promoció de 72 pisos de lloguer social. S'han fet les campanyes de preinscripció i de matriculació escolars. La biblioteca, aquí on estem, ha assegurat en tot moment l'accés gratuït al coneixement universal. I ja estem recuperant la participació de les entitats en els esdeveniments de ciutat com Sant Jordi o la Festa Major. Tot des de la consciència de ser servidors públics. Però fer política, amb P majúscula, també és pensar en el futur i en quina ciutat volem llegar a les properes generacions. I en això la pandèmia tampoc ens ha aturat. En els darrers 6 anys hem començat a recuperar la memòria de la generació republicana que ens va precedir. Hem iniciat la feminització de l'espai públic. Ara tenim la Sala Margarida Xirgu, l'Espai Montserrat Roig, l'Institut Valèria Linné, la plaça Neus Català o el Parc Marta Mata. I d'altres que vindran. Hem posat al dia i construït nous equipaments. Centre Cívic Vista Alegre, Can Roca de Baix, el Centre Poliesportiu Can Roca, l'edifici de la República o el camp de rugbi de Pitort. En definitiva, el que estem fent és definir un model de ciutat, de cultura i de coneixement. I encara més enllà. En els propers mesos estarem en condicions de presentar la nostra proposta d'eixos verds i d'eixos cívics, que ens ajudarà a cosir i cohesionar els barris internament, definint nous espais públics de trobada veïnal. Vam començar el mandat anterior definint l'eix històric i la xarxa d'equipaments de proximitat de la façana marítima, per posar en ús i en valor el ric patrimoni històric i natural de Castelldefels. En aquest anirem més enllà, donant coherència al nostre urbanisme i definint un municipi més humà i amable amb una trama de parcs urbans i centres d'interpretació del territori, el castell, l'espai d'un art i l'exposició Guerra i Canvi Climàtic que ens acompanya en aquest espai. L'objectiu, bastir una xarxa de centres d'interpretació, aconseguir que el coneixement del territori provoqui l'estima pel territori i, per tant, se'n tingui cura. Busquem
una millor convivència cívica i una major consciència mediambiental. Castelldefels gaudeix d'una posició privilegiada al sistema del Delta del Llobregat, a cavall de la Mar i del massís del Garraf. Potser per això, a les darreres dècades, ha multiplicat per 16 la seva població i no precisament de forma ordenada. El Delta sempre ha estat sotmès a les oportunitats i servituds motivades per la proximitat a Barcelona, a la capital del país, que avui aspira a convertir-se en la gran metròpolis de la Mediterrània occidental. No en va, molts dels nostres veïns i veïnes treballen a Barcelona. Així, el nostre territori, que inicialment era l'Horta de Barcelona, s'hi han anat traslladant infraestructures estratègiques pel creixement del cap i casal. Sota una visió economicista basada en la deslocalització industrial i la priorització de la logística i dels serveis, especialment els turístics, en els darrers anys es va ampliar el port, desviant la desembocadura del riu i provocant d'aquesta manera la regressió de les nostres platges. Ara es planteja també l'ampliació de l'aeroport, que no és altra cosa que una operació d'especulació urbanística i de continuïtat d'un model turístic de masses. Un model que està esgotat. Caldrà que anem seguint també amb atenció els treballs de naturalització de l'abocador del Garraf, una de les pitjors catàstrofes naturals d'aquest país, i el tenim a tocar, el tenim aquí al costat. Haurem de continuar defensant els pocs corredors biològics que queden entre el massís i la mar. El Pla de Ponent hi haurem de millorar i recuperar Ca n'Aimeric, un projecte que per cert ja hem demanat. I de la mateixa manera, seguirem pressionant a les administracions responsables per tal que l'Olla del Rei sigui un parc metropolità, respectuós amb la seva riquesa biològica i que sigui un espai lúdic i pedagògic per als veïns de la ciutat. Els propers 2 anys són de reptes, de recuperació i d'oportunitats. Venim d'uns mesos d'incertesa i d'amargor, però ens n'estem sortint. Encara que tinguem ara la variant Delta, però ens n'estem sortint. Tenim per davant un horitzó d'esperança i d'il·lusió compartides. Hem d'agrair molt a molta gent. Serveis essencials, però també a tot el conjunt de la ciutadania per la solidaritat i la fraternitat d'aquests mesos. I en aquest punt, el seu coratge i responsabilitat, en uns moments en els quals calia ser-ho per damunt de tot, voldria donar les gràcies també al grup municipal d'Esquerra Republicana. Moltes gràcies. Ara iniciem el primer bloc de preguntes dels 4 que hem preparat, on podrem aprofundir en l'acció del govern realitzada en l'àmbit de la dinamització econòmica de la ciutat. Per començar, donarem pas a un vídeo d'obertura d'aquest primer bloc. Endavant. És evident que aquest mandat serà el mandat de la pandèmia. Més enllà de les mesures sanitàries, Jordi Vendrell, el govern municipal com ha gestionat la crisi econòmica i social que ha provocat la Covid? Doncs l'ha gestionat de present. Doncs l'ha gestionat exactament de cara, absolutament de cara. De fet, amb la pandèmia, com recordareu, vam estar reunint-nos cada dia al grup municipal, i després teníem una reunió que lideràvem, que era
la reactivació econòmica. El primer que vam fer va ser ajornar tots els impostos. Els impostos els vam agafar i els vam passar tots amb un paquet al darrer trimestre. La segona cosa que vam fer per intentar evitar aquest desgavell que se'ns venia a sobre i que la gent es posés molt tranquil·la, que els ciutadans es posés molt tranquils, és cercar sistemes d'ajut sobretot pels autònoms, pels que es quedaven sense feina, que no podien anar a treballar i això vam fer i que no podien obrir i vam fer una subvenció de 500.000 euros amb efecte immediat. Només amb pocs papers els entregaves i de seguida rebies els 500 euros. Aquesta subvenció, com veureu després, l'hem anat ampliant amb respectives modificacions. Després vam fer suspensions de totes les taxes. Si algú es va suspendre la taxa de la zona blava, es va suspendre i a més es va bonificar a tots els de l'hostaleria i se'ls va suspendre la seva taxa d'ocupació de via pública, que a més ho hem repetit per l'any 2021, amb la qual tothom que la restauració que ha de viure i ha estat tancada molt de temps, la seva ocupació pública ha estat gratuïta com a mínim el 75% del temps. Amb això faig un incís. El que hem fet és recuperar, per exemple, una taxa que era pels caixers automàtics dels bancs i aquesta sí que l'hem cobrada. L'hem rescatada del 2006, no s'havia cobrat mai des del 2006 i l'hem rescatada. O sigui, hem incidit exactament sobre els eixos del que ha afectat l'economia i hem anat a part recuperar aquests diners a través de determinades altres taxes. Vam fer l'oficina virtual per ajudar i per encarrilar com una finestreta única per tots els autònoms i emprenedors. I també aquesta mateixa oficina ens va servir per ajudar en temes de mediació d'habitatge. Jo crec que l'ajuda de l'oficina aquesta amb un telèfon únic i la vam dotar de personal per atendre, jo crec que va ser de molta utilitat. Després, per donar exemple, amb el tema de l'habitatge, el que vam fer va ser tots els locals de lloguer que teníem, vam posposar el pagament del lloguer i vam donar facilitats de pagament, tant com que cada rebut de lloguer el podíem diversificar en 6 terminis o bé el podíem posposar a l'any següent. Això també es va utilitzar moltíssim per les empreses que en aquell moment estaven totalment tancades i despistades per culpa de la pandèmia. També, al final, l'Ajuntament, com és un gran pagador, vam accelerar tots els pagaments d'una manera bàrbara. De fet, vam fer, en 2 mesos, en quasi 3 mesos, vam fer 6 milions de pagaments als proveïdors i les validacions les vam fer per WhatsApp, saltant-nos una mica. Després hem arreglat tota la paperassa, però perquè el proveïdor, que la majoria de ciutadans autònoms de Castelldefels rebessin els diners de manera immediata, vam accelerar aquest tipus de pagaments i realment al final també vam ajudar a que es creés una plataforma de comerç que es diu A Prop Castelldefels, amb la qual nosaltres vam col·laborar activament. I això ho vam fer tots els dies de la pandèmia que ens anàvem reunint a l'època del confinament. Alhora també hem fet totes les modificacions de crèdit per ajudar, que coneixeu. La primera va ser el maig del 2020, que va ser d'1.400.000, en el qual 500.000 euros els vam aportar directament a serveis socials. La segona la vam fer amb l'acord de ciutat, amb aquell acord de més de 180 entitats, i amb aquell acord vam repartir més de 1.600.000 euros, amb els quals hi havia subvencions tant per lloguers, per façanes, per cultura, hi havia 100.000 euros, per esports 50.000, per totes les entitats esportives que van haver d'aturar-se i que no rebien les petites aportacions que rebien dels pares, per exemple. Jo ara recordo la Unió Esportiva o també el Futbol Sala de Castelldefels. També es va ampliar 200.000 euros més les subvencions als autònoms i als comerços i també es va aportar 200.000 euros més a serveis socials. I ara, per fi, al maig d'enguany, estem sortint de la pandèmia amb aquesta consideració, malgrat
el moment aquest que estem vivint una mica paradoxal, en el qual hem apostat per la reactivació econòmica i per aturar com sigui l'exclusió social residencial, aportant 1 milió d'euros a habitatge, tant a Hàbitat 3, que serà qui ho gestionarà, com el Patrimoni Municipal del Sòl i l'Habitatge. I l'altre milió serà per economia circular amb uns bons, que ha explicat el Jordi, amb uns bons pel comerç que serviran perquè comprem per aquí, comprem per Castelldefels i fem més gran el comerç de Castelldefels. La Covid ha demostrat la fragilitat del nostre teixit econòmic, molt depenent del turisme. Tenim alternativa, Jordi Maresma? Sí. Castelldefels és una ciutat que essencialment viu de les oportunitats econòmiques que li ofereix la proximitat amb Barcelona. És a dir, la major part d'habitants de Castelldefels treballen a Barcelona. Però és cert que com a model econòmic de ciutat tenim un petit monocultiu respecte al turisme. És necessari que diversifiquem aquesta oferta del nostre teixit econòmic. Necessitem, tenint en compte també les limitacions del nostre urbanisme, perquè tenim la ciutat pràcticament construïda, però necessitem apostar també per un tipus d'indústria lleugera, de serveis, però encaminats a la producció i a la creació cultural, als serveis mediambientals o a les tecnològiques, per exemple. I en aquest sentit, a la darrera ampliació de crèdit, que parlava el Jordi Vendrell, una de les línies de crèdit que ja vam incorporar definia dos tipus de bonificacions. És a dir, més enllà de la subvenció que et corresponia per obrir un negoci nou, es bonificava per gènere, per reduir la bretxa entre homes i dones, però també per aquesta diversificació econòmica. És a dir, si tu obries un negoci orientat a un sector que no fos el dominant a Castelldefels, tenies una bonificació addicional. D'aquesta manera limitarem també aquesta dependència excessiva del turisme i, de l'altre costat, el turisme de masses, el turisme d'alcohol, de sorra, de platja, és un turisme espantalís i que va buscar el preu. És a dir, quina és l'oferta més barata? No podem viure d'aquest turisme. De fet, des del 2015, amb el canvi de model de platja, ja ho vam virar. Ara bé, cal que hi aprofundim. Cal que continuem posant en valor el patrimoni històric d'una banda, i això a través de Piràtia és un dels objectius que persegueix, però també cal que posem en valor altres recursos naturals de la ciutat, com per exemple el massís del Garraf. I aquí una de les coses que seran rellevants és convertir-nos en la referència, en la porta d'entrada al parc del Garraf. S'ha parlat de Castelldefels com a ciutat de cultura i coneixement. Ru, quins avenços s'estan fent en aquest sentit? Bé, doncs se n'han fet uns quants. És cert que en aquest cas, concretament, la pandèmia ha picat fort, però no hem estat parats. D'entrada, una de les primeres coses que vam fer va ser presentar-nos per primera vegada un projecte de subvencions europeu, l'Horizon, que no ens l'han donat, però només el sol fet, no, des de 6, però es presentaven 72 projectes i només n'han donat 3, però només el fet de presentar-nos-hi, a més era conjuntament amb unes empreses que estan al campus i amb una de les universitats d'allà, ja és una fita, perquè d'entrada era allò de no ens hi podem presentar, doncs sí, ens hi vam presentar com a socis i bé, estaven molt contents tots totes aquestes empreses que ho fessin. I ara al setembre o a l'octubre estem pendents de tornar-nos a presentar amb algun d'aquests macroprojectes conjuntament. Suposo que heu sentit a parlar del laboratori de drons, el famós laboratori de drons que s'està construint ara mateix en el UTC. L'Ajuntament això és una cosa que ja ve una mica d'antic, però ha acabat d'arrencar ara i ara sobretot l'Ajuntament va posar 100.000 euros per la construcció, llavors hi ha d'haver un retorn social, claríssim. Llavors en aquest sentit estem posant-nos-hi bastant forts per part de l'Ajuntament perquè des de tot el complex del campus s'entengui que no només ha de ser un lloc de recerca, que sí que és molt interessant perquè la recerca és essencial pel coneixement, però que nosaltres el que volem és que hi hagi aquest retorn a la ciutadania amb uns usos pedagògics, amb uns usos per les empreses d'aquí de la ciutat i també ens agradaria molt que hi poguessin haver alguns grans esdeveniments a l'any
potser un o dos, però d'aquells que fan que Castelldefels surti en els diaris internacionals o com a mínim nacionals, i no només com a ciutat turística, sinó també com a ciutat del coneixement. Després, una altra cosa que sí que vam fer durant la pandèmia va ser el famós Castell de Tec, que és la universitat d'estiu. La vam mantenir, va tenir bastant d'èxit, va haver de ser virtual, però va tenir prou d'èxit, i a més la vam reanomenar. Li hem posat el nom d'Universitat Popular, amb tota la intenció que realment arribi a tothom, tant com pugui. Fins i tot tota la campanya de publicitat que vam fer la vam situar en els barris normalment considerats més marginals de la ciutat. La vam fer expressament en allà, tota la campanya. I l'altre doble sentit que té la Universitat Popular és la idea de formació continuada. Hem d'avançar en tot aquest sentit, però ja li hem posat, com a mínim li hem col·locat el sentit, i ara anirem avançant amb els continguts. Després, també una altra cosa que vam fer en aquest últim ple municipal, vam aprovar una moció, en aquest cas va ser per unanimitat i va estar molt bé, en què es parlava de realment anar cap a enfortir aquesta idea de Castelldefels com a ciutat del coneixement. Els acords, només comentaré una mica els acords perquè a més en aquesta moció d'explicar tot el que s'havia fet, el que es parlava és de la creació, es va acordar fer la creació d'un Consell de la Ciutat del Coneixement amb participació d'empreses i també amb molta interacció amb la ciutadania, que enllaçarà amb el Consell de Digitalització, que també es vol fer. També arribar a un acord amb la UPC perquè la nostra ciutat esdevingui realment un laboratori vivent, que això vol dir que es posaran a prova projectes i tecnologies en entorns reals. També hi havia l'acord de rehabilitar Can Baixeres perquè sigui la seu de la divulgació científica a la ciutadania i cultural, evidentment, i també obrir una línia d'ajuts, de subvencions destinats a empreses i entitats de la ciutat que tinguin com a clau dels seus projectes la idea de Castelldefels com a ciutat del coneixement. També m'agradaria explicar que sempre hi ha hagut una mica la idea de vegades que, com a mínim quan jo vaig aterrar, i també quan el Jordi primer que jo vam aterrar en aquesta regidoria d'universitats, com si la UPC visqués una mica d'esquenes a la ciutat. Llavors, això ho estem treballant molt a fons, ella va començar i jo he continuat amb ímpetu, diguem, i ho estem treballant molt a fons. Ja hem demanat, hem fet una primera trobada amb dos dels vicerectors del nou equip del rector. Estem fent un seguiment intens de les coses que es van començar a parlar allà, sobretot aquesta idea de que realment el vincle sigui molt més efectiu. Hi ha un vincle, però ha de ser molt més efectiu, i estem en això. Després també m'agradaria explicar, i estic acabant, que en la modificació de pressupostos dins del Pla Covid es va aprovar una partida de 2,5 milions d'euros per una línia de subvencions per a la diversificació econòmica per precisament potenciar aquestes empreses vinculades a la tecnologia. Tot això va en aquesta línia de la ciutat del coneixement. Llavors, només voldria fer un petit apunt que va venir la nova consellera de Recerca i Universitats, la Gemma Geis. Va ser la primera visita que va fer a una ciutat, va ser la nostra. Ens va manifestar realment molt que estava encantada quan li vam explicar, i li vam exposar precisament al Jordi i jo, que realment per nosaltres era un honor que hagués vingut com a primer lloc, perquè sortiríem als mitjans i que nosaltres anàvem molt amb aquesta línia de que volem ser coneguts com a ciutat del coneixement, i això li va encantar i ens va dir que ens farà més visites. L'última cosa que voldria dir, i aquí acabo, és que també el que sí que tenim és la gran consciència que per ser de veritat una ciutat del coneixement, el primer que hem de fer és aconseguir que totes les persones de la ciutat tinguin les necessitats bàsiques resoltes. Perquè si un no té, si perilla el sostre on viu, si no arriba a final de mes per comprar el menjar, ja li pots parlar de cultura i de coneixement que diran, jo necessito un altre tipus de coses. I en aquesta línia, des de moltíssimes àrees de l'Ajuntament, i ja ho han explicat aquí una mica amb totes les dotacions econòmiques que s'estan fent, s'està treballant moltíssim
de cara a que no hi hagi tan poques persones com sigui possible i finalment a veure si ho aconseguim, que no hi hagi ningú que pateixi una situació de vulnerabilitat. L'atur és una de les grans preocupacions postpandèmia. Sabem que l'Ajuntament no hi té competències. Tot i això, Lourdes, hi ha alguna cosa que es pugui fer des de l'Ajuntament? Sí. Primerament, bona tarda a totes i tots. Agraïts tots que pugueu compartir aquesta estona amb nosaltres. Ens feia molta il·lusió de poder-vos explicar el que estem fent, perquè nosaltres ho vivim amb il·lusió. Dit això, una mica dient el que deia, agafant el fil de la Rita, nosaltres sí que sempre hem apostat per les polítiques actives d'ocupació. Això ha sigut a nivell de grup municipal i a nivell d'equip de govern la nostra, diguéssim, obsessió. Aleshores, arrel d'aquí hi ha diferents programes que nosaltres hem potenciat, que hem col·laborat amb altres organismes, com són el SOC, com són el Consell Comarcal, com són la Diputació, diferents organismes que promouen programes que donen suport precisament a tota la gent que té uns problemes d'aconseguir feina. Nosaltres, en aquest sentit, hem apostat pels plans locals d'ocupació, que són, com deia, subvencionats per altres organismes, però a més el que hem fet nosaltres també amb recursos propis també és de subvencionar-nos a altres perfils, perquè això funciona per perfils. Aquests plans ocupacionals el que fan és, plans locals d'ocupació que se'n diu, és contractar a una sèrie de persones durant 6 mesos o durant un any, depèn del perfil i del criteri que se segueixi en aquell moment amb l'administració que correspon, que col·labori amb nosaltres, i se'ls dona aquesta oportunitat. Estan treballant, donant recolzament a les àrees i al mateix temps, d'alguna manera, se'ls dona també una formació, que això és molt important, de prevenció de riscos, de diverses, de tecnologia, i després una mica també depèn del que fa cadascú, una mica ampliant aquell ventall de coneixement. Això serveix per moltes coses. Serveix perquè la gent que està de llarga durada pugui tenir cada 18 mesos, perquè això es pot repicar cada 18 mesos, pot tenir aquesta oportunitat d'inserir-se, com a mínim no allargar d'aquesta manera en què moltes vegades et trobes que estan la gent molt desmotivada. Després també permet, com altres programes, com per exemple el de la Casa d'Oficis, que aquesta ja és per gent realment més jove, gent que són fins a 25 anys, si no recordo malament. Aquests són nois joves que per diferents casuístiques de la vida han abandonat una mica el que seria la seva carrera curricular. Aleshores, aquests nanos poden adquirir-se a aquesta Casa d'Oficis, que se'ls dona un aprenentatge en un ofici, però també se'ls dona un número important d'hores d'instrucció acadèmica, diguéssim, de cultura bàsica. A part d'això, després es fan amb ells unes pràctiques remunerades. Per tant, tenim els plans d'ocupació que cobren segons els diferents convenis, sigui de despatxos o sigui d'altres coses, i després les cases d'oficis que es paguen amb això, amb el que dèiem, que els hi paguen com si tinguessin unes pràctiques. A part d'això, també hem col·laborat amb les empreses del tercer sector, principalment amb la Creu Roja, i amb programes que van destinat molt a dones, i aleshores amb aquests programes el que fem és fer un itinerari per a aquestes persones, és a dir, agafar el perfil, ensenyar-los a inserir-se, donar-los tècniques d'inserció i aconseguir després, amb una feina que fan els seus tècnics corresponents, intentar vincular-les amb les diferents empreses dels sectors. Dic això perquè una de les franges importants que tenim quant a atur és les dones, és molt important, sobretot les dones més grans de 40 anys, també els joves, tots sabem que és una bossa, hi ha una bossa, un col·lectiu molt castigat, per el que deia abans el Jordi, perquè no abandonem les persones ens preocupa i ens preocupa molt. A part d'això, també us volia explicar que tenim un lloc com és la Guaita, que allà és un lloc on la gent té diverses possibilitats per poder redreçar els seus itineraris laborals. Tenen una borsa de feina, tenen una borsa de recursos, tenen tecnologia a disposició per si algú no té,
Hi ha vivers d'empresa, que també estem intentant que amb el coworking i els vivers d'empresa la gent s'animi a tirar endavant les seves idees, les seves emprenedories. Hi ha un suport per part també de l'Ajuntament en aquest cas, i són diferents opcions, diferents grups i alternatives que considerem que d'alguna manera acompanyem aquesta gent. Aquí, com deia jo també a la Guaita, i de seguida acabo, tenim també un recolzament personal, perquè a vegades cal també l'itinerari d'aquestes persones no és igual, tothom no ve del mateix, tothom no té els mateixos coneixements, i això es fa un acompanyament d'aquestes persones de forma individualitzada. Una dada que havia recollit per explicar-vos és que actualment a Castelldefels tenim 3.245 persones a l'atur i que si mirem la mitja del que podria ser l'àrea metropolitana o el Baix Llobregat, que és els nostres referents, la mitjana comarcal és l'11,3, nosaltres estaríem al 10,2 i la metropolitana és a l'11,9. És a dir, tot i ser una ciutat de serveis, tampoc estem molt desfasats del que seria la resta d'allà on nosaltres ens movem i ens tenim referència. Per part de, acabo ja breument, el que sí que hem fet també per recolzar les empreses que es poden trobar també, estic pensant en la restauració, que s'han trobat en unes circumstàncies molt desesperants per molta gent, el que sí que es fa, s'ha fet un ajut, un acompanyament d'aquestes empreses, siguin restauració o siguin altres empreses, per tal que una consultoria estigui amb ells, els acompanyi amb el que seria una anàlisi de com tenen les xarxes, com es visualitzen, perquè sabeu que avui en dia el que prima són les xarxes, ho veiem cada dia. La gent el que té és aquesta facilitat amb la tecnologia i per tant el que es fa és fer-los l'acompanyament i reajustar tot allò que per ells pot ser poden aconseguir més visitants, poden aconseguir vendre millor el seu producte i això també és molt important en aquests moments. Després ho deixaré aquí i totes les preguntes que vulgueu fer ja incidirem en cadascuna d'elles. Gràcies. Ara iniciem el segon bloc, on aprofundirem sobre l'acció del govern en l'àmbit territorial i de l'espai públic. Per començar aquest nou bloc, donem pas al seu vídeo d'obertura. En els darrers 80 anys, la ciutat ha multiplicat per 16 la seva població i això es tradueix en la ciutat que tenim ara, pràcticament 100% edificada. Jordi Vendrell, des del govern municipal estem repensant la ciutat? L'estem repensant moltíssim perquè ningú mai l'havia pensada, només pensant-la una mica ja seria molt més que això. Fa 45 anys es va fer el Pla General Metropolità. Vol dir quasi la meva edat, però al revés, perquè tinc 54. Però en realitat, en aquell moment es va fer una miqueta sense pensar que hi havia uns eixos que partien Castelldefels, com des del 1881 hi havia la Renfe o la C31 que partia també per la part de sota la ciutat des del 1954. En aquell moment no es preveia que vindria la C32, que va ser com una espècie de miracle que s'impartís a Catalunya en un determinat moment i que, evidentment, de pagament, el 1994. Tampoc es preveia que els espais lliures van preveure una mica a l'atzar, tant els espais lliures, que vull dir les zones verdes,
com les zones d'equipaments. Es van decidir una mica a l'atzar. Si penseu en la ciutat, que és un quadrat amb la qual dues paral·leles i una part alta molt llarga, que és on està el Garraf, i la part de sota, amb 5 quilòmetres de platja, en realitat es van anar col·locant sense tenir en compte res de la nostra biofísica de la ciutat. Tampoc es van preveure el repartir els espais lliures, les zones verdes i els equipaments, tampoc es va preveure un sistema d'adquisició de la propietat privada. Si alguna d'aquest repartiment que s'ha fet a l'atzar, per no dir a huevo, algun d'aquest repartiment que es va fer d'aquella manera una mica impensada, aquella sobre una propietat privada hi hauria d'haver algun mecanisme per poder-ho adquirir, si no, aquí generava determinats problemes. Bé, doncs tot això, el 2016, l'AMB, després de 50.000 protestes, de 50.000 ajuntaments, inclús anant al defensor del poble, i es va aconseguir arranjar, perquè això generava que, aplicant la llei d'urbanisme, avui dia el text reforç de la llei d'urbanisme, l'article 114, s'havien de pagar determinades expropiacions a la propietat privada quan s'instava per una zona verda, un espai lliure, o bé per un equipament. Bé, doncs aleshores aquí sorgeixen els eixos cívics i els eixos verds. Els millors arquitectes són els contractats, es va fer un concurs, i són els millors arquitectes que hi ha. De fet, són uns arquitectes estrelles, d'aquells que si fessin un edifici o un pont com els del Calatrava cobrarien moltíssim. Però sí, ens estan cobrant moltíssim en realitat, a través de l'àrea metropolitana. Però hi ho han dividit els eixos amb aquests dos criteris. El primer criteri és un criteri, aquest cop sí, un criteri biofísic. Molt important. Per què? Perquè s'ha de tenir en compte l'aigua, per on corre l'aigua. Què ens està passant avui dia? Hi ha determinats barris a Castelldefels que ens estem inundant. Si s'hagués tingut en compte la matriu d'aigua, les escorrenties del Garraf, avui en dia potser no estaríem on estem aquí pidolant diners perquè ens paguin bombes d'aigua, bombes d'impulsió. Es van tenir en compte amb aquest projecte, es tenen en compte les escorrenties, es tenen en compte la recàrrega dels aqüífers i es tenen en compte una mica la continuïtat de tot el sistema hidrogràfic fins a la platja. Això és importantíssim, aquesta jerarquia de sistemes és importantíssim. Aquí s'ha primat una mica la connectivitat, no només de les aigües, sinó la connectivitat, i aquí passem d'eixos verds a eixos cívics, la connectivitat dels barris per treballar-ho, aquest projecte. També s'ha treballat moltíssim la fondalada de Can Aymeric, n'ha parlat el Jordi. La fondalada de Can Aymeric potser és l'eix central. Si nosaltres mirem el plano, just al centre està la gran connexió que hi ha des del Garraf passant per aquell fetge, si féssim un dibuix de fetge, més o menys, perquè comença estret, s'eixampla moltíssim i acaba al mar, més o menys, de la fondalada de Can Aymeric, que és un lloc importantíssim, un corredor descomunal amb el qual es transformarà molt probablement en un parc nacional català, per dir d'alguna manera. I també, evidentment, es tenen molt en compte com es circula a través del Garraf. La part del Garraf, algú podria agafar un cotxe i començar des del Poal i acabar al Pozo de los Girantes, per dir els dos límits més coneguts, per no dir els noms clàssics. Podríem fer-ho amb cotxe? És impossible. Doncs intentarem fer aquesta connectivitat amb els eixos cívics. D'altra banda, des del punt de vista administratiu, el que cercarem és, en realitat, la forma que tindrà els eixos cívics serà una forma de 6 dits, una mà de 6 dits que van des de dalt. O seria una pinta amb 6. La part de la pinta, jo no parlo de pintes perquè si no jo no puc parlar, amb la qual jo parlo de dits, i els dits serien 6 dits. El Poal, Bellamar, Can Aymeric, Montmar, al centre i a la part aquesta de darrere que va Vista Alegre fins passant pel Garraf. Aquests són els 6 dits que es composa i aquesta és
Què s'intenta? S'intenta que cada eix d'aquest, tant verd, com hem explicat, que té en compte l'aigua, com cívic, amb el qual seria com una canalització de la ciutadania, tingui un espai de microcentralitat. És evident que al barri centre tenim milions d'espais de centralitats, inclús alguns una mica desviats, com és la plaça de l'Església, que estan una mica cap allà. Potser el centre estaria més a l'alçada de la biblioteca. A cada espai de microcentralitat, allà s'ha d'activar el veïnat, s'ha de fer un dinamisme social i s'ha d'intentar ajudar que hi hagi molta solidaritat. Això generarà un sentit de pertinença i això ens farà millorar tots moltíssim el que és la ciutat. Seria un urbanisme aplicat a ajudar-nos entre tots a que la ciutat sigui. Perquè la gent del Poal o la gent de Bellamar, jo no penso ni en el Messi ni a això, senten que són de Castelldefels. Jo sento parlar al Messi i l'únic que diu és que és de Barcelona, no sé si us recordeu. Això seria per vertebrar la ciutat i ara breument, també per vertebrar el centre, sí que estem treballant amb la plaça que es generarà aquí mateix, i l'assenyalo perquè començaria aquí estem a la plaça Neus Català, passaríem a la plaça Catalunya i després seria una plaça que està on està el pàrquing de la zona blava a Arcadi Balaguer. I aquí farem participació ciutadana, evidentment, i serà com un eix que vindrà des de la plaça de l'Església, imagineu-vos, plaça de l'Església, peatonal, te'n vas a una gran plaça, Arcadi Balaguer, amb el qual veus les dues torres de guaita ben maques, diàfanes, i als quals les pots envoltar. A sota, un pàrquing de 500 llocs per aparcar, un pàrquing central. Com pot ser que Castelldefels no tingui un pàrquing central? Recordeu alguna ciutat, per petita que sigui, que no tingui un pàrquing central soterrat? No el tenim. I això és el que amb aquest planejament d'Arcadi Balaguer, l'anomenem d'Arcadi Balaguer, provarem d'aconseguir. Evidentment, aquí també aniran 100 habitatges, dels quals més del 40% o el 50% seran com a mínim de protecció oficial, i també a través d'aquesta plaça hi haurà unes passeres que et portaran a l'aparcament central de l'altra banda. I amb això introdueixo que tindrem aquestes 500 places i a més, gràcies a aquest planejament que vertebrarà el centre, també connectarem amb l'aparcament central on hi ha més de 1.000 places perquè tothom pugui anar a comprar al centre. Avui em deixo per un altre dia i em deixo per un altre dia parlar de l'entrada aquesta que tenim a la ciutat venint de Gavà, que està plena de naus industrials, que aquí estem parlant d'un planejament que es diu Recintex, i també, sobretot, m'he deixat pel final el del prop del meu barri, que és el carrer Barcelona i el carrer Pitor, que envolten la universitat i que n'ha parlat ja la REU sobre el campus de Castelldefels, en el qual aquí estem treballant juntament amb l'entitat actuant, que és l'Incasol, la universitat, nosaltres mateixos i la Direcció General d'Universitats, per fer que el campus protegir el campus, protegir la Olla del Rei, i que la part més al nord del campus ja en generi habitatge i sobretot en generi una passera per sota l'estació, que jo crec que la necessitem moltíssim. En els darrers 2 anys hem viscut 2 tempestes tropicals que ens van deixar unes inundacions molt importants. És aquesta la nova normalitat del canvi climàtic? Ru, en quina línia està treballant l'àrea de medi ambient? Bé, sí, sembla ser que sí, que les notícies no són bones en quant al que ens espera en el futur. Bé, el primer que voldria destacar en aquest sentit és que heu vist per aquí en aquest vídeo que es parlava del Pla d'Acció per l'Energia Sostenible i el Clima, el que anomenem el PAESC. Això és un pla que ja es va iniciar el 2009, que hi havia uns objectius fins al 2020, que són bàsicament actuacions de reducció d'emissions a l'atmosfera i d'adaptació al canvi climàtic, és a dir, a conseqüències del canvi climàtic, la inundabilitat, la sequera, incendis, major vulnerabilitat de les persones, etc. A veure, per tirar endavant aquest pla era imprescindible, ara estem amb el PAES 2020-2030, tenim uns objectius de reducció d'emissions i també uns objectius per adaptar-nos al canvi climàtic.
El cas és que el que no s'havia fet fins ara, i des del punt de vista d'Esquerra claríssim i de l'equip de govern en conjunt també, era fer una estructura, crear una estructura transversal, de feina transversal dins de l'Ajuntament. Era imprescindible que les àrees treballessin coordinades, perquè, per exemple, per reduir emissions, l'àrea d'equipaments, l'àrea que porta els equipaments municipals, els equipaments són els responsables d'una gran part de les emissions que emetem, o mobilitat, ara només mencionaré aquestes, però vull dir que era imprescindible que hi hagués aquesta estructura transversal. Sembla que això, si es fa i està, costa molt aquestes coses, però ho hem aconseguit. Hem generat 6 grups de treball, on en cada grup de treball estan representades diverses àrees. S'han fet ja 3 reunions, amb això en els últims 6 mesos, s'han fet ja 3 reunions de cada grup de treball, ja hem fet la primera reunió de la comissió de seguiment, estem definint ja moltes d'aquestes actuacions. Què passa? Que com que cada vegada, i és normal, s'està veient més clar que realment tenim aquesta crisi planetària a sobre, s'estan incrementant les exigències de reduccions, i personalment me n'alegro, s'estan incrementant. Això implica que hem d'encara anar molt més enllà amb les actuacions que hem començat a dissenyar a partir d'ara. Però estem molt en aquesta línia, això és molt, molt important. Jo vull destacar-ho perquè realment, quan sentiu parlar del PAESC, sisplau, sapigueu que és una de les coses més necessàries que cal recolzar com a ciutadania, també, fins i tot, la feina de sensibilització ambiental. També s'han destinat aquest any 100.000 euros per primera vegada a projectes exclusivament relacionats amb aquest pla d'acció per l'energia sostenible i el clima. Llavors, amb el que fa la Vall del Rei, nosaltres tenim molt clar que és un entorn natural privilegiat dins de la ciutat. Estem amb tot l'esforç posant-hi tot per protegir-lo, preservar-lo i per fer-lo un parc metropolità de referència. Té una riquesa de biodiversitat importantíssima. Precisament aquest projecte que us he comentat abans tenia relació amb la biodiversitat i un dels punts claus eren tant la platja com la Vall del Rei. D'altra banda, també amb aquesta línia, tant el que s'ha referit ara al Jordi com el que estava comentant jo ara, hem aconseguit finalment, que era una cosa que estava en el pla director des del 2002 de l'ACA i de l'AMB, de fer l'estació de bombament a la zona de Gran Via Mar, diguem, al carrer Aragó, perquè no hi haguessin aquestes inundacions, i finalment ho hem aconseguit. Ens ha calgut molt esforç, ens ha calgut anar a tots els foros, al Consorci del Parc Agrari, als Consells Comarcals, vull dir, ho hem hagut de fer des de moltes línies d'acció diferent i des de diverses regidories implicades, però ho hem aconseguit. Tindrem l'estació de bombament i també tindrem ja les canonades noves reconstruïdes perquè no hi hagi tots aquests vessaments que hi ha, que molts d'ells han sigut produïts per quan s'han trencat les canonades. També en la línia aquesta, amb això que estic dient ara, no hem parat de reunir-nos no només de fer feina interna, sinó també de fer feina externa, reunir-nos amb tant membres de la Generalitat, les Direccions Generals de Medi Ambient, el Consorci del Delta del Llobregat, que no en formaven part i en formarem part. Vull dir, ara estàvem en tots els tràmits, però ara no ho podrem passar pel ple del juliol, però ho passarem pel ple del setembre o de l'octubre com a tardíssim, perquè són uns requisits una miqueta d'aquests farragosos a nivell de burocràcia, però ja hi estem posats. I també igualment ens formarem part de la Red de Ciudades por el Clima, on hi ha 300 municipis de tota Espanya i que estan fent xarxa precisament per aquesta solidaritat entre municipis i per buscar estratègies perquè la lluita contra el canvi climàtic localment es pot fer molt, però s'ha de fer també molt en xarxa. Finalment, el que volia comentar, un parell de coses més, és que ens vam constituir en el ple d'abril com a xarxa local d'escoles verdes. Això és molt important, ja ho he dit abans, totes les actuacions que fem a les escoles són imprescindibles. Aquest pla el que significa és que tenim la capacitat directament des de l'Ajuntament de fer plans de formació a les escoles, formació contínua al professorat, perquè ho apliquin en projectes a treballar a dins de l'aula i en els seus entorns, en els propis entorns exteriors de les escoles, però també en els entorns naturals de la ciutat.
I la veritat és que jo he assistit a alguna d'aquestes reunions, no em tocava, però ho he fet, i fan projectes molt, molt xulos i estic molt contenta. Per què és tan important això de la xarxa local d'escoles verdes? És el que he comentat abans. Si són els joves els que arriben a casa seva i diuen ei, cuideu el planeta perquè és el lloc on és la casa on em tocarà viure a mi d'aquí 20 anys, que potser tu ja no hi seràs, però jo sí, els adults ens conscienciem molt més i per això és tan important. Llavors, molt ràpid i acabo amb unes pinzellades. Hem obert l'Espai Donat, us convido que el aneu a veure. És un museu molt petit, però és un museu. Està al costat de està enganxat a l'oficina de turisme, és interactiu, és molt maco, no us vull dir gaire cosa més perquè de veritat aneu-hi, que és molt xulo. És un d'aquells museus que si anéssiu de viatge a una ciutat, potser no hi entraríeu perquè diríeu que petit, però quan sortíssiu diríeu, ostres, m'hi he estat una hora, val molt la pena. Després també estem potenciant i repensant com potenciar Cal Ganxo, perquè realment, així com abans hem parlat de Can Baixeres, que sigui la seu de la ciutat del coneixement, que Cal Ganxo sigui la seu de la sensibilització ambiental i de la difusió i de les activitats mediambientals, però ja no només per la ciutadania, sinó també a nivell empresarial, que puguin treure profit també les empreses amb aquesta sinergia amb el medi ambient i empreses. I finalment, l'última cosa, i aquí ja sí que acabo, també en paral·lel, també estem treballant amb la ciutadania i hem creat un grup de treball ciutadà de medi ambient que ens ha donat moltíssimes bones idees per aplicar en el PAES, fem una mica l'intercanvi d'informació, però a més el que farem ara, perquè sobretot el que volem és que ens ajudin a potenciar molt el que és la sensibilització ambiental i aquest crear xarxa interna dins de la ciutat amb entitats. I llavors estem preparant unes jornades de medi ambient que volem que tinguin una continuïtat, que no siguin només unes jornades anuals, sinó que es vagin repetint i hi puguin haver-hi diverses edicions anuals en què realment es parli, tota la ciutat estigui parlant doncs això, de cuidar el planeta. Lourdes, des d'una òptica d'igualtat de gènere, diries que s'està treballant prou per aconseguir espais segurs i on ens sentim representades? Sí, a veure, replantejar la ciutat en clau de gènere té les seves dificultats i aleshores s'han de buscar una sèrie de recursos i d'estratègies per poder-ho fer. Una d'aquestes ens vam plantejar ja fa dos estius fer el que se'n diu les marxes exploratòries, que en farem posteriorment, segurament l'estiu que ve, entre primavera i estiu en tornem a fer més. Aquestes marxes exploratòries estan formades per dones, bàsicament, per dones que surten de diferents espais, o sigui, vam fer-ne 4, una que era les escoles, els instituts, una altra que era el centre, una altra que era Bellamar i Montevar i l'altra que era la platja. Aleshores es fa un itinerari amb una sèrie de dones, les que s'apunten, i anem amb una consultoria, evidentment, que és la que és concís, que és la que d'alguna manera et va guiant i et va donant estratègies perquè tu vagis veient, caient en allò que potser no veus, i vam anar descobrint que la ciutat estava poc il·luminada, que hi havia molts problemes d'accessibilitat ja no tan sols amb inclusivitat de gent amb diferents, no disminucions però altres capacitats, sinó també en el sentit de portar un cotxet, per exemple, que bàsicament sempre són les dones les que porten el cotxet, o uns avis que arrosseguin un carro per anar a comprar. Ens vam donar compte d'això, que hi havia manca de l'il·luminació, que hi havia una accessibilitat molt qüestionada, que hi havia llocs on no hi havia sociabilitat i aleshores això són factors molt importants perquè tant la llum com que hi hagi gent, com que sigui un itinerari fàcil, que no hi hagi curves, espais morts, tot això és molt important perquè les dones, els homes, els nens, les persones grans, però especialment dos col·lectius que evidentment ho anem veient cada dia, que són per una banda les dones i per una altres col·lectius LGTBI, puguin anar pel carrer tranquil·lament i puguin gaudir de com ha de ser d'una ciutat. Clar, quan diem una ciutat feminista, inclusiva, sostenible, no podem quedar-nos només amb una declaració d'intencions. És per això que hem d'aprofundir en tot això i treballar des d'aquest punt de vista. La Ruth ha dit una cosa molt interessant, que jo des del primer dia també estic intentant que
que això cali, que és la transversalitat. Això és molt important. Si tu treballes de forma transversal, doncs, en gènere, per exemple, doncs, des de l'urbanisme, a la salut, a tot, tot està lligat. I aleshores no podem treballar de forma diferenciada i hem de treballar tots plegats. Aleshores, això que ens va donar? Doncs, com us deia abans, doncs una escassetat de llum que després això es va traduir en que tant per la sostenibilitat com per la seguretat s'havia de replantejar tot el sistema lumínic de la nostra ciutat. Ara s'està esperant una sèrie de canvis amb LED, se n'han fet molts, a molts àmbits de la ciutat, i es continuaran fent a mesura que anem recabant els diners corresponents per anar fent inversions en aquest sentit. També ens trobàvem que, per exemple, a la part del passeig marítim hi ha diferents zones on la gent manifesta, i les dones sobretot, que surten a córrer, que els agrada anar a córrer, per exemple, al capvespre, que se senten insegures perquè no veuen que estigui prou il·luminat. Doncs això ara es farà una prova pilot, que demanarem amb una sèrie de persones implicades, àrea d'igualtat, urbanisme, tot això, policia. El que farem serà provar diferents aparells que puguin donar seguretat, però que alhora respectin, com que dèiem que també som una ciutat sostenible, respectin també el que seria el medi ambient, en concret hi ha passatges on les tortugues crien i aleshores no hi pot haver tampoc una excessiva llum. En fi, que si ho anem treballant de forma transversal, tots aportem, tot suma i arribem a coses interessants. A part d'això, també us volia dir, en el sentit que deia ella, de gènere, que nosaltres tenim un problema, les dones tenim un problema greu en quant a reconeixement. Per exemple, a la nostra ciutat, ara hem fet nosaltres un estudi del nomenclàtor de la ciutat i realment el presentarem i això us en farem coneixedors i ho sabreu. Però és molt trist perquè no hi ha noms de dones. Ja sabem que la història, tots els llibres, sempre estan en clau. Aquí hi ha molta gent que fa llibres i saben que sempre hi ha un biaix de gènere. En aquesta ciutat, a través d'aquest estudi que hem fet, realment tenim un problema. Abans el company Maresme deia que havíem aconseguit la Margarida Xirgo, la Marta Mata, la plaça Neus Català, que sí que està estupendo i que a més nosaltres hi tenim una vocació més que positiva en aquest sentit, però hem d'anar més enllà. Aleshores, també hem de replantejar-nos que els carrers que tenen nom de dona no poden ser un passeget petit o una escaleta que acaba allà dalt, perquè el diagnòstic que ens han fet és aquest. Aleshores, això ens ho hem de replantejar molt i molt. Hem de ser més visibles, hem d'estar més a la ciutat, hem de fer una comissió de nomenclàtor per poder fer uns llistats, per poder, després, cada vegada que hi hagi un equipament, un espai, un carrer, una avinguda, perquè hem de tenir avingudes, hem de tenir rambles, no podem tenir només passatges i petits carrers que acaben amb un no-res, que a més és així, petits carrers que acaben amb un no-res. I ja ho veureu el dia que us podem presentar l'estudi que hem fet. Doncs, una de les coses que hem fet per poder començar bé és fer aquest estudi. Tenim el diagnòstic, tenim la voluntat de canviar això, farem una comissió de nomenclàtor i l'actualitzarem i a més amb aquesta vocació de poder tenir aquesta visió de gènere, de poder ser realment una ciutat feminista, de poder ser de veritat una ciutat inclusiva, diversa, sostenible. Doncs això és el que farem, treballar des d'aquest punt de vista, confeccionar el nomenclàtor per a les futures concessions de noms puguin ser, si no bé totes, una gran part, perquè ja toca per equilibrar la balança, siguin noms de dones. Ara iniciem el tercer bloc, que faràs aprofundir sobre l'acció de govern en l'àmbit de serveis generals i a la ciutadania. Comencem amb el seu vídeo d'obertura.
la societat en general, ha hagut d'adaptar-se a aquest nou escenari de restriccions i de postpandèmia. Lourdes, com ha hagut de reaccionar l'Ajuntament davant d'aquest sobtat canvi per poder continuar donant atenció a la ciutadania? La veritat és que no ha estat fàcil, d'un bon dia, del dia 13 al 14 de març, que tots recordarem, vam haver de deixar gairebé l'oposat i anar-nos a casa. Això va implicar tot un treball, ja primer presencial i després ja des de telemàticament, per poder assegurar, limitar l'abans de la pandèmia, assegurar la salut dels nostres treballadors, dels funcionaris, de la gent que està treballant i poder continuar donant servei a la ciutadania. Vam estar treballant durant el temps que vam estar confinats, en el que no hi havia cap servei, per de quina manera podíem donar nosaltres suport a que la gent veiés que allò no era un trencadís i que hi havia una continuïtat. Nosaltres vam estar amatents, disposant telèfons per poder parlar amb la gent que tenia més de 70-80 anys perquè no es trobessin sols. Vam acondicionar tot el que era l'administració, que teníem, un dels nostres objectius era avançar cap a l'administració electrònica, però clar, aquest avanç havia de ser gradualment. Doncs aquest avanç va ser molt ràpid. Vam haver d'arreglar moltes coses, de posar-nos tots a treballar, els sistemes informàtics, repensar-ho tot i avançar tot allò que nosaltres teníem pensat per un determinat temps, fer-ho en el més curt temps possible. El que vam fer després és preparar també, quan es van desconfinar, com havíem de tenir la gent perquè, primera, no es contagiessin entre ells i, segona, poguéssim seguir donant el servei a la ciutadania. A partir d'aquí vam establir la cita prèvia de forma telemàtica. Tu podies accedir a aquesta cita prèvia, però també podies accedir a través del telèfon. Hi havia sempre unes persones de la UAC que estaven amb el telèfon i que podien donar aquestes contestes o aquestes cites a la ciutadania. Una cosa que vam engegar i que em sembla que ha sigut un encert va ser la UAC 360, que era 12 hores continuades de servei, és a dir, amb aquest telèfon, que segurament el tindreu tots en ment, el 93 222 22 20, era on nosaltres podíem accedir a un grup de gent que també va estar contractada perquè ens pogués facilitar quan nosaltres no podíem accedir perquè no teníem els coneixements o no teníem el que fos, accedir als tràmits que volíem fer i que es podien fer per internet. Això funcionava 12 hores al dia. Després també un suport tecnològic, si tenies algun problema, a partir d'aquest número de telèfon també et anaven donant tot el suport adient. Això ara mateix estem en una nova licitació i ara, com que sabem que això és importantíssim, no ho hem deixat de fer, s'està licitant un nou, perquè era anual, vam fer per un any i s'està licitant el nou, però el que fem ara és que totes les preguntes de temes de tràmits es contesten, es desvien a la UAC i es contesten el més aviat possible. I si hi ha algun problema tecnològic es passa als companys d'informàtica i ells també donen resposta. Per tant, jo crec que hem desenvolupat una feina molt bona, ha sigut una feina de molta compromesa per part de molta gent i que ha donat els seus fruits. També a nivell de l'administració, jo també m'havia apuntat aquí per explicar-vos els nous edificis que teníem, que obriríem en un termini curtíssim. Segurament l'obrirem al setembre. Un d'aquests edificis és l'edifici de la República. Això ja enllaça amb el que deia abans el company Maresme, d'aquest històric de la recuperació de la memòria. En fi, hem fet una feinada amb aquest edifici que, per cert, ha quedat molt maco i és un edifici que està posat per la ciutadania i pels serveis de l'administració que donen aquesta complicitat amb la ciutadania. És a dir, que allà hi haurà l'oficina d'atenció ciutadana, en la qual la gent no haurà de pujar escales, no s'haurà de desplaçar, estarà tot allà, tot posat allà. Una de les parts i l'altra part sí que serà la més pròpiament dedicada a la gent gran, que serà la part entrant a mà dreta, on tindrem tot el que seria una mica el que teníem al
Pou i els Canyars hi haurà diverses sales, unes sales polivalents on els avis de la nostra ciutat, d'una manera cèntrica, d'una manera a més molt maca, perquè molt lluminosa, podran estar llegint el diari, tindran uns ordinadors a la seva disposició, podran fer, se'ls passarà també des de pel·lícules o alguns documentals o el que convingui, es faran alguns tallers, és a dir que jo crec que s'ha recuperat de cara a la ciutadania en aquest aspecte i s'ha recuperat en dos vessants, una més de funcionariat i més d'anar fent feina perquè necessites tramitar diverses coses i l'altra més lúdica, que hi haurà els avis. Aquí m'agradaria també enllaçar-vos i dir-vos que per mi això és molt important perquè tindrem els avis aquí i aquests avis es desplaçaran del centre cívic Canyars, que fins ara ocupaven una bona part del que nosaltres entenem que és el centre Montserrat Roig també, que és el centre on atenem a les dones en situació de violència i a tot el col·lectiu LGTBI, i era una de les meves dèries des del principi, intentar que aquest centre Montserrat Roig tingués una entitat, recuperar-lo, significar-lo i que estigués a l'abast de tota la ciutadania, però en el sentit aquest d'aixoplugar tots aquests col·lectius. Teníem aquest agravant que havíem de compartir-lo amb avis d'allà als Canyars, però ara que tindran aquestes magnífiques instal·lacions a la República estaran, jo crec que encantats. Hi haurà també unes sales polivalents, ja ho anireu veient. És un edifici que ha quedat molt bé, com us deia, amb molta llum, i que això es posarà en marxa a partir d'aquest setembre. L'atenció i els serveis que es presten a la ciutadania es tradueixen en pressupostos. Com va anar la negociació dels pressupostos d'enguany, Jordi? La negociació va tenir un bon fi, amb el qual deixem-ho aquí i no entrem amb qualsevol discreció. Vam tenir una primera negociació amb un interruptus que vam tenir pel desembre perquè va desaparèixer el nostre interlocutor, però a la segona van a la vençuda i per fi vam arribar a pactar-ho amb el que no era el nostre interlocutor. Els pressupostos al final van sortir i van ser els més expansius que mai ha tingut Castelldefels. Van ser 92 milions d'euros, un 8,75% més que l'any anterior, que ja havien estat moltíssim d'expansius. I a més, amb un 37% més de diner aplicat a les inversions, fins a 15 milions que es dedicaran a inversions. Hi ha una part de l'ordinari, el que fa el normal funcionament, doncs la part d'inversions, la part que genera una mica d'il·lusió, que paga els claveguerams de Bellamar o que endreça, arregla el casal de joves, aquesta part va augmentar un 37%. No només no hem tingut por a la pandèmia, sinó que ens hem atrevit i ens hem tirat endavant perquè creiem que aquest és el camí d'un govern d'esquerres. Nosaltres centrem en 4 parts i seguiré una mica el guió que ens ha posat en Sergi, que el Sergi, tot s'ha de dir que no li hem dit el bé que ho ha fet els vídeos aquests, que són una cosa extraordinària, i jo crec que després li farem una part amb un aplaudiment. Amb el tema de recuperació social hem crescut amb serveis socials un 35%. Si abans us explica que hem fet modificacions de crèdit, amb el qual al maig del 2020 vam afegir 500.000 euros, al setembre del 2020 vam afegir 200.000 euros, amb els pressupostos hem afegit el que ja tenia 1 milió més d'euros, un 35% més en serveis socials, perquè és aquí on ha fet mal la pandèmia. Jo crec que és prou evident. Amb el que és l'apartat de recuperació social, 8 milions d'euros els hem aplicat a aquest tema, que aquí inclou gent gran, etc. Amb el tema de reactivació econòmica, les regidories afectades, que són el comerç, ha pujat un 14%, turisme un 7%, la promoció econòmica un 7%, amb la qual totes les que hem d'incidir, a part de totes les modificacions de crèdit amb el qual hem afegit subvencions. Aquí hem aplicat 6 milions d'euros, com bé ens ha posat el Sergi al vídeo.
Passem a la tercera, aquí tot va com pintes o tot va com això, la tercera seria la igualtat d'oportunitats, que això, el paradigma de la igualtat d'oportunitats seria l'educació. I aquí amb educació hem pujat l'esgarrifosa quantitat del 30% respecte a l'anterior. Per tant, quan més igualtat d'oportunitats, més ens empoderem tots nosaltres i més ens enfrontarem molt millor al que és la pandèmia. Això jo vull ressaltar una aportació a l'escola de dansa per arranjar-la, o la biblioplatja, la inversió sobre la biblioplatja, que enguany com a mínim acabarem amb el projecte acabat i fet. O Can Gomà aquí mateix, que serà el casal dels joves. Aquí hem aplicat 14 milions. I ens queda només el quart eix. El primer eix és la recuperació social, el segon la reactivació econòmica, la tercera la igualtat d'oportunitats i el quart és que ens queda la sostenibilitat. Molt important la sostenibilitat amb el PAES, amb aquesta paraula que li agrada repetir 50 vegades a la RUC, que és el Pla d'Acció d'Energia Sostenible i el Clima, que vam fer una aportació perquè comencés a funcionar. En mobilitat hem pujat un 4,3% i amb inversions pensem fer un parell de una passera i una passarel·la que ens servirà per fer els intercanvis aquests de deixar el cotxe, agafar el tren, per exemple, o passar a comprar al centre. A més, també tenim projectes de fer plaques fotovoltaiques, un projecte de ben bé 800.000 euros, dels quals nosaltres hem ja posat a inversions 450.000 euros. Ja no dic el paradigma de la sostenibilitat, que és Bellamar, el clavegueram, sinó imagineu-vos tots els pous morts socarrimant per sota i fent malbé tota la... Ara per fi tindrem el clavegueram i això és el paradigma de la nostra sostenibilitat. Aquí hem aportat més de 3 milions que sumats al que ja teníem al final i a l'aportació dels veïns de Bellamar, que serà de 5 milions, de la meitat de tot el pressupost aportarem 10 milions. Queda una altra part molt important, que és la part que fa Hisenda, que és la meva regidoria inicial i que Antoni el tenim aquí, la seva regidoria, que és la part dels ingressos. A la part dels ingressos no els hem tocat. Per què? Perquè els vam congelar, no vam fer res, no vam fer les ordenances, vam fer alguna modificació d'ordenança. Però sí que a l'inici, quan vam preparar el 2019 pel 2020, pel pressupost del 2020, vam començar a fer el que volem fer i el que ens proposem fer quan ens sortim de la pandèmia, que són els impostos progressius. Vam aplicar sobre l'IBI, recordeu, un increment del 50% que només s'aplicava sobre el 10% dels usos, evidentment el residencial, sabeu que som la tercera ciutat més barata de tota Barcelona amb tipus, o sigui, no hi ha realment ciutats més grans que Castelldefels no ens superen amb el nostre tipus és el 0,42 i és potser quasi bé el més baix. Penseu que ciutats com el Prat 0,60, Viladecans 0,60, Sant Cugat 0,60, Barcelona 0,56, Gavà 0,54, o sigui, nosaltres estem malgrat el mantra que envia per això el PP de que som els més cars i en realitat som els més barats, doncs nosaltres vam començar amb aquest increment que es va aplicar, en aquest cas potser ho hem redreçat, que és el tema de l'ànec blau, per exemple. Nosaltres som una ciutat que obrim els diumenges i això jo crec que és una cosa que ha de revertir sobre la ciutadania sobre aquests tipus d'usos, en el qual la ciutadania ha pagat, s'ha mantingut el tipus d'IBI, però sobre determinats usos, els més pudents o els més... se'ls ha passat al 0,60 perquè ha afectat a la... I respecte a l'altra part dels ingressos, que són la recaptació,
ens hem de congratular d'haver fet un conveni amb la ORGT amb la qual ja quasi bé tot, el mateix cost que estàvem pagant es passa a través de l'ORGT i ens aprofitem de la seva plataforma que és descomunal, amb el qual han invertit molts milions d'euros perquè funcionin i jo crec que estem amb determinats ajustos que hem tingut darrerament hem tingut alguns ajustos amb les cites prèvies, jo crec que ens hem de sentir més o menys orgullosos i essencialment ha estat això. Gràcies. En els darrers mesos s'ha parlat molt sobre una gestió d'aquesta crisi contraposada amb l'austeritat de l'anterior. Amb això se'ns anuncien molts fons provinents d'Europa per a la recuperació econòmica. Jordi Maresme, com a Ajuntament ens podrem aprofitar d'aquest finançament? Això espero. Això espero. A veure, sí que és cert que hi ha hagut un canvi de mentalitat respecte a la crisi del 2008. La crisi del 2008 la recepta va ser austeritat, és a dir, sembrado feos, i rescat bancari. En aquest cas no anem en aquesta direcció i això sí que ens n'hem de felicitar, anem a rescatar persones. Aquesta és la bona notícia. La mala notícia és que l'opacitat al voltant de com es repartiran i com es distribuiran aquests fons europeus és bastant considerable. L'Estat encara no li ha dit a la Generalitat això com anirà i els ajuntaments tampoc no sabem això com anirà, és a dir, quants diners arribaran si és que n'arriba algun. Sí sabem, en qualsevol cas, els fons europeus van vinculats a projectes i en això l'Ajuntament de Castelldefels hem estat a la segona ciutat del país en preparar el nostre catàleg de projectes. Ens va guanyar Barcelona, és trampa, la capital, tenen gent, però nosaltres vam ser els segons en preparar els nostres projectes. I els nostres projectes van en la línia de tot allò que hem estat pagant fins ara. És a dir, totes les línies estratègiques que hem anat esbossant avui i que estem tirant endavant, també les hem preparat com a projectes europeus de tal manera que si ells, si ens ho paguen ells, millor que no cal que ens ho paguem nosaltres. És que podrem destinar els recursos nostres a altres coses. Però fonamentalment els 24 projectes, que és un document viu, també n'anem afegint, els 24 projectes que nosaltres hem presentat van orientats cap a transformació ecològica i energètica, per exemple, que les escoles s'autoprodueixin d'energia elèctrica, a la transformació digital, transformació digital i societat del coneixement. Aquí la idea també és, això ho ha demostrat molt la pandèmia, trencar amb aquesta bretxa digital, això és fonamental, i finalment cap a la recuperació social. Nosaltres la feina, els deures, els hem fet. El catàleg de projectes que nosaltres presentem ja l'hem portat a l'àrea metropolitana, l'hem portat a la Generalitat, l'hem portat a l'Estat. Ara el que sí que estaria bé és que les administracions supramunicipals, l'Estat en primer terme, avilen. De les coses que, per exemple, està dient el Jordi Vendrell, de tots els recursos que hem destinat a serveis socials. Primer ho hem fet de gust perquè era necessari i la nostra funció des de la política és ser útils i en aquest cas la primera utilitat era posar aquests recursos al servei dels col·lectius més vulnerables, que tenint en compte com ha anat la pandèmia, els col·lectius més vulnerables, que ningú s'imagini marginalitat, hi ha hagut molta classe mitja que ha patit molt en aquesta crisi. Quan parlem de col·lectius vulnerables en aquesta crisi, hem de pensar en tota la gent a la qual se li va aplicar un ERTO i que el CEPE va trigar 6 mesos en pagar si és que li va pagar o si és que li va pagar bé. Tota aquesta gent on va anar a buscar ajuda? Doncs va venir a l'Ajuntament, el de Castelldefels, el de Gavà, a tots els ajuntaments. Al final, quan hi ha hagut un problema, la primera porta que truca és la més propera, l'Ajuntament. Per tant, estaria bé que les instàncies estatals que no han fet pràcticament res als municipis comencessin a espavilar una mica. Això sí que estaria bé. Doncs iniciem ara l'últim bloc, tenim poquet temps per l'últim bloc, que el que vol aprofundir és amb l'acció de govern amb drets i ciutadania. Donem pas al vídeo d'obertura.
Castelldefels és una ciutat molt diversa i plural. Creus, Jordi Maresme, que és fràgil la nostra convivència? La convivència sempre és fràgil. La convivència sempre és fràgil. Suposo que no hi deu haver pràcticament ningú que hagi oblidat que a Castelldefels, cap al 2019, es van produir els fets de Carganxo. I els fets de Carganxo, bàsicament, si ara mateix no van ser coses mediambientals, van ser un grup de feixistes que van pujar a pagar a uns menors no acompanyats perquè, no sé, això no ho oblidem, que el convent no ho oblida. Si de fet convivim en pau, 110 nacionalitats, però tot allò que es cou, tot el populisme, fa 4 dies van matar a una persona a la Corunya, perquè era homosexual, i fa res, a València, també s'ha reproduït. La persecució del qui es percep com a diferent, aquest discurs, que no és només de l'Abascal, que és del Trump, que és de l'Orban, està calant, i n'hem de ser conscients, està calant. I en la mesura que està calant, també com a persones, però també des de les administracions alguna cosa s'hi ha de fer. Per tant, allò que nosaltres hem fet és multiplicar per 2 aquells recursos que destinàvem a la convivència. Multiplicar per 2 els recursos que destinem al servei d'intervenció a l'espai públic, que és un servei que vam crear immediatament després dels fets de Carganxo, i bàsicament són 2 equips de mediació a peu de carrer. Hem multiplicat per 2 també els recursos destinats a atenció a les persones nouvingudes. Si abans parlava del CEPE i d'allò que no va fer, en aquest cas el Servei d'Estrangeria de l'Estat, 3/4 del mateix. Políticament, el govern més progressista de la història no els va voler regularitzar, això per començar. Després, una vegada es va recuperar els tràmits administratius que havien quedat aturats, clar, el Servei d'Estrangeria de l'Estat tenia una pira així i va ser incapaç de donar-li sortida. El resultat, i on venia aquesta gent? Als ajuntaments. Per tant, nosaltres vam multiplicar per 2 els recursos que hi destinàvem. De la mateixa manera que un dels requisits que se'ls demana per poder iniciar els tràmits de nacionalització és el coneixement dels idiomes, i això també ho hem multiplicat. La nostra funció, repeteixo, és ser útils. I ser útils i estar al costat de les persones. Aquest ser útil, entre altres coses, i també en col·laboració amb la Lourdes i la UAC, el que estem tirant endavant també és un protocol d'empadronament actiu. És a dir, aquelles persones que viuen aquí, però que, per exemple, estan de rellogades i que en estar de rellogades no tenen reconegut un sostre, perquè l'administració no els reconeix un sostre, bé, que els puguem empadronar en un equipament municipal, de tal manera que tinguin un accés a la targeta sanitària i a tot allò que comporta el fet d'estar empadronat. Pel que fa a solidaritat, aquí a tu no t'hauria d'explicar res, tu saps ja de sobres, les entitats de solidaritat han tornat a solidaritat, han recobrat aquesta normalitat. De fet, repetirem tantes, si elles volen, durant la tardor. I el que sí que destacaria és que l'esforç que hem fet des de Castelldefels també ha estat el de manteniment de la col·laboració internacional. Per tant, l'aportació que fèiem al Fons Català de Cooperació s'ha mantingut intacte respecte dels anys anteriors. Això no ho hem abandonat. I, de fet, hem posat un especial accent aquesta vegada amb el poble saharaui. I per acabar, el que sí que, per també donar una nota una mica, el que sí m'agradaria destacar d'allò que estem fent en convivència és el Consell d'Infància. Perquè al final hi ha moltes coses que comencen per baix. I en el Consell d'Infància el que nosaltres hem vist és que els primers que apreníem no eren els infants, eren nosaltres. I allò que nosaltres hem après a través del Consell d'Infància, en aquest cas, és respecte, humilitat i diàleg. Parlàvem d'una ciutat diversa i plural, però dins d'aquest àmbit, en matèria de diversitat de gènere, tot i que s'ha avançat molt a Castelldefels, hem avançat suficient? Quin recorregut hauríem de seguir per aconseguir una igualtat real basada en la diversitat?
Sí, hem avançat molt, perquè hem fet moltíssimes coses. A més, em sap greu no tenir massa temps perquè us ho voldria explicar tot, perquè hem fet moltíssimes coses des de la regidoria d'Igualtat. Precisament com deia el Jordi Maresma, que el nostre deure, la nostra responsabilitat és estar al costat de les persones, nosaltres hem iniciat el primer pla local d'igualtat LGTBI. El primer, no se n'havia fet cap. Vam passar una moció fa poc de declarar-nos municipi de llibertat LGTBI, que va també acompanyada d'aquest pla. Aquest pla el que fa és recolzar, acompanyar aquesta gent, canviar la cultura des de l'administració. Hi ha molta feina, però també, com dèiem abans i com havia dit la companya Ru, és una feina transversal. I per tant aquest pla està treballat en totes les àrees de l'Ajuntament i no tan sols això, sinó que també tenim una comissió tècnica i una comissió política en la que hem volgut incloure també a tota l'oposició, perquè creiem que és un projecte de ciutat i que per tant tothom ha de dir la seva. En aquest sentit, dir-vos també que el divendres passat vam celebrar, i això també em fa molta il·lusió, la primera Pride aquí a Castelldefels, el primer orgull. Vam estar al Teatre Plaça, ens ho vam passar molt bé i vam estar molt alegres i molt contents. Per tant, el proper el farem al carrer, us esperem a tots. Després, altres coses que hem anat fent també, que són destacables, és el protocol d'actuació per l'abordatge de la violència de gènere en espais d'ocis públics, però també privats. Primer havíem fet en espais públics, és a dir, elaborar un protocol, deixar-lo, intentar buscar el compromís de tots els restaurants, el món de l'oci, nocturn, etc., perquè hi hagi aquest compromís, aquesta alerta, aquesta complicitat amb tot el que significa delictes d'odi per raons sexuals o el que sigui, bàsicament això. I vam anar més enllà, o sigui, a part de fer en àmbits públics, vam voler anar més enllà i ho hem fet també amb els privats, que per ser he de dir que la resposta ha estat molt bona, per tant tenim els dos àmbits. Tant és així que ara amb les properes licitacions a les Guinguetes estem treballant amb la gent de platja, amb la regidora López, amb la gent que està, els tècnics, la Corona, perquè sigui un motiu d'aplicació en les licitacions. Aleshores, això per mi jo també estic molt contenta i hem treballat moltíssima gent també amb això. Anirem el més ràpid possible. Després hem aconseguit el distintiu 50x50, aquest també és molt important, vol dir que ens certifiques com una norma ISO, ens certifica com a ciutat feminista. Per què? Doncs perquè estem treballant a l'administració en les diferents àrees amb aquesta visió de gènere. Nosaltres vam llançar una sèrie d'accions que les àrees s'havien de comprometre a realitzar-les durant un període de 2 anys i a més vam plasmar, vam un diagnòstic en el qual les àrees ja feien força cosa i per tant ens han donat aquest distintiu que signarem d'aquí una setmana amb l'alcaldessa i la consultoria que ho porta i a més tindrem 2 anys per poder acabar d'enllestir tot allò que grinyola i a més és una empenta perquè si volem aconseguir cada 2 anys aquest distintiu haurem de posar-nos a tots les piles i no deixar-ho aparcat en un calaix. Per tant, amb això també estic molt contenta. Dinamitzar el Consell de les Dones era prioritari perquè era un Consell de Dones envellit, un Consell de Dones que no era àgil i vam incorporar totes les entitats esportives. Això ha donat, encara ha d'anar molt més enllà, però ha donat molt de joc. Hem tingut la desgràcia de perdre una persona molt significativa que era la Marta Medina, però tenim gent jove a darrere i el que volem també és anar més enllà i incorporar més gent jove. Després hem ampliat tot el CIAT, tot el que seria el circuit d'atenció a la dona en el Centre Montserrat Roig. L'hem ampliat l'horari perquè creiem que tant amb l'atenció psicològica com amb l'atenció jurídica, però principalment la psicològica, estem en un moment en el que és molt important que s'atengui la persona amb tota la celeritat i tota la magnitud que això correspon. I hem començat a fer ja per primera vegada, licitat que comença al setembre, el primer suport jurídic també pel col·lectiu LGTBI. Perquè això també per mi és importantíssim. També hem agilitat, ho hem dinamitzat, ho hem
visualitzat aquelles professions que són únicament, que estan molt feminitzades, com era la policia local. Vam fer tota una campanya de cerca de dones per incorporar-se al cos, vam baixar alguns requisits, els vam modificar i això ho seguirem fent amb científiques, amb moltes d'aquestes professions que malauradament estan molt masculinitzades i nosaltres volem que això esdevingui més plural, més paritari. I ja està, em sembla que no sé si em deixo alguna cosa, però si em deixo alguna cosa després us l'explico. He intentat saber... En el refrigeri ens ho expliques. Esquerra ha fet sempre bandera de la igualtat d'oportunitats, on l'educació i la cultura són dos dels seus pilars fonamentals. Jordi Maresma, quina diagnosi faríem de la situació de Castelldefels? Que progressa adequadament. Lenta, el progrés és lent, però adequadament. Tenim una bona base. És a dir, la xarxa de cases dels infants és modèlica, el servei local de transició escola-treball és fort i sobretot el pla educatiu d'entorn és realment molt potent, és un dels punts forts de la nostra ciutat. Ara bé, això són les bones notícies, tots aquests. El sistema educatiu, si més o menys en allò que nosaltres podem incidir, necessita un cert recorregut. És a dir, no anem tan bé en inclusivitat, per exemple. És cert que ara, el curs anterior, vam incorporar una aula integral de suport, però ens queda molt de camí per recórrer en aquesta direcció. Les aules requereixen ara mateix d'una baixada de ràtio. Abans he dit que havíem passat dels 25 de la propietat pública a 24. Bé, és un primer pas, però no s'ha de quedar aquí. És una baixada insuficient. Hi ha marge per baixar, com a mínim 22 o 23. I això sobretot, més enllà del número, és més o menys el barc, no sé. No, el que és rellevant de la baixada de ràtios és sobretot que permet fer una reserva de places que en la mesura que la pots fer pots tenir un conjunt de sistema educatiu de la ciutat que és molt més equitatiu, està molt més equilibrat. He dit abans que teníem 110 nacionalitats en el municipi. Les tenim i n'estem molt orgullosos. Una de les conseqüències que això també té, perquè som un destí privilegiat, és que tenim molta matrícula viva, és a dir, moltes persones que arriben a Castelldefels en el moment que arriben de l'any i necessiten escolaritzar els seus infants. Això és matrícula viva. Clar, el que no pot ser és que no tinguem la flexibilitat de poder distribuir-los de forma equitativament en tots els centres, i això no està passant ara mateix. Ara mateix van en aquells centres que tenen places vacants. Clar, tendeixen a acumular-se en 3 o 4 centres dels 10 que tenim. Això és una cosa que continuem negociant amb la Generalitat, perquè en aquest cas depèn de la Conselleria. El curs anterior vam aconseguir, quan va venir el Bargalló, sí vam aconseguir aquesta baixada. Nosaltres hem de continuar en aquesta línia i, de fet, és el que farem. I a banda d'això, el que amb el JOT hem estat impulsant des de la regidoria és una proposta de pla local pels propers 12 anys. L'educació és de la mena de coses que no és com per jugar-hi. És cert que en política no juguis en gaires coses, però l'educació és molt sensible, cal una planificació i cal sobretot un nivell de consensos que permetin que allò que es decideix, aquella política que es decideix implementar, sigui estable, sigui constant i pugui ser autoavaluable. I en aquesta proposta nosaltres és la que estem treballant. La primera diagnosi sobre l'estat del sistema educatiu a Castelldefels esperem rebre-la durant el mes de juliol, màxim el mes de setembre, i serà la base a partir de la qual verificar si aquelles propostes, aquelles hipòtesis que nosaltres tenim realment són vàlides o no són vàlides. I també ens ha de permetre, i això serà rellevant, tancar, a través del debat, els debats que estan oberts, que bàsicament són dos, i estan provocant una divisió dins de la comunitat educativa que ha d'anar
cal anar tancant i cal anar cosint. Un és, el primer debat seria sobre l'institut d'escola, i aquest debat caldria entomar-lo i caldria cosir la divisió que això no era. I el segon debat és sobre la zona d'adscripció. És a dir, tal com està ara a la ciutat, qualsevol família pot apuntar, pot matricular el seu infant, que ja hem jugat en infant, a qualsevol dels 4 instituts de la ciutat. Vingui de l'escola que vingui. L'avantatge que té el sistema és que qualsevol família pot triar en quin centre podria anar, perquè hi ha de places. La desavantatge que té això és que d'aquesta manera és impossible que les escoles comparteixin un projecte educatiu amb l'institut que tinguin de referència, perquè senzillament no en tenen cap de referència. Bé, aquest és un debat que caldrà entomar, com a mínim caldrà posar-lo damunt de la taula i també veure què és el que opina la comunitat educativa. I a nivell cultural, de forma breu? De forma breu, allò que nosaltres sempre hem intentat, i en aquest cas des del 2015, perquè aquest és un mandat que si no hagués estat per la Covid, aquest hauria estat de continuïtat i d'aprofundiment. Però a nivell cultural, jo diria que els equipaments que té Castelldefels, que necessitaria més, però els equipaments culturals que té Castelldefels són molt bons. Aquesta biblioteca, ahir van venir regidors de Vallirana i se'n van anar bavejant, dient, està bé, envidia sana i no tan sana a vegades. I aquesta biblioteca és un referent dins de la xarxa de biblioteques de la Diputació, tant pel seu concepte de centre cívic i de dinamització cultural, com també per les inversions que hi hem fet. Al final, aquella capsa que no se sap molt bé què fa a la porta de la biblioteca, allò que ha permès és la mecanització de molts dels processos que es feien aquí dins, per tant ha alliberat un equip professional que és extremadament bo, alliberar-lo de feina mecànica i permetre-li generar un valor afegit. Aquest valor afegit s'acaba traduint en 850 activitats a l'any i, per exemple, que pot gestionar l'exposició que hi ha aquí darrere. Ells mateixos fan de guies de l'exposició alhora que mantenen també la biblioplatja. Que aquí, quan finalment tinguem el projecte, la idea serà que els barris de platja tinguin un servei estable de biblioteca durant tot l'any, és a dir, desestacionalitzat, perquè ara el que tenim només és a l'estiu. El Plaza, amb tots els problemes constructius que sí que arrossega. Sí. 3 temporals i un augment de l'aigua de freàtic ha provocat que les sales d'assaig, que estan 2 pisos cap avall, s'hagin inundat. Els estem reparant. Però el Plaza és un molt bon teatre. I com a molt bon teatre nosaltres el que estem intentant és posicionar-lo com un referent metropolità. No només a través de portar noms, no és aquesta la línia. Nosaltres, com a administració pública que som, hem de vetllar també per la cultura de base. Per la cultura que si no la contracta l'administració pública, els teatres comercials no la contractaran, perquè senzillament va dirigit a determinats públics que no són el gran públic. I l'administració pública no ens correspondria a nosaltres, per exemple, portar Maricel. Ens correspon a nosaltres portar el teatre més de base, aquell que construeix un teixit cultural de país i que si no es fa des de l'administració no es fa. I en aquest sentit nosaltres l'estem intentant posicionar. Val a dir, també estem fent apostes com a renaissants, són referències metropolitanes i de país, que són projectes absolutament compromesos amb la llengua i la cultura catalanes i que són referència no només al Principat sinó també de països catalans. I per acabar, perquè aquí hem d'anar ràpid, perquè m'ho preguntaven abans, Can Roca de Baix, esperem que el mes de setembre la puguem obrir. Ha estat tancada per la Covid? Sí, però en part. Les obres que he dit abans del teatre ha fet que l'escola de dansa, que és una de les usuàries de les sales d'assaig del teatre, l'haguem hagut de traslladar a Can Roca de Baix, que és on ha estat fent el seu curs lectiu.
Lourdes, portar la regidoria de Salut en plena pandèmia ha hagut de ser una càrrega molt pesada. Com s'han viscut els darrers mesos, Lourdes? Sí, a veure, m'ha desgastat moltíssim, però també he après moltes coses. I explicar tot el que hem fet amb Salut en 2 minuts em resulta impossible. Per tant, jo que faré una síntesi. Jo ho basaria en coordinació i col·laboració. Hem col·laborat moltíssim amb el Departament de Salut, ens hem entès molt bé, hem estat sempre amatents a les seves peticions, hem cedit espais, hem cedit personal per poder fer les gestions de les cues dels cribatges, de les vacunes. Ara mateix amb un autobús que he dit abans al Maresme, que vindrà properament, que ja us avisarem, també estem gestionant espais, és a dir, en aquest sentit la col·laboració esplèndida. I la coordinació també a nivell intern. Hem creat 3 coses molt importants: un comitè assessor, que era el que beneïa i el que prenia les decisions més polítiques, un comitè executiu, que és el que feia i avançava en qüestions més tècniques, i deixeu-m'ho dir, a mi, perquè només ho hem fet nosaltres, un comitè que era amb els agents de salut, que jo vaig creure importantíssim en un moment com aquest, de poder estar coordinats i poder col·laborar entre tots els agents de salut de Castelldefels, privats, públics, tots, farmàcies. I això, la veritat és que per nosaltres, aquí hi ha la Rosa que ho ha seguit també molt a frec, ha estat indispensable per difondre notícies, per aclariments, per tot. O sigui que m'agradaria explicar-vos amb més profunditat, però no vull allargar-me més. Després, 2 coses molt importants, i acabo. El pla de salut que hem engegat és un pla de salut local que té una diagnosi feta i que ara farem totes les mesures correctives per tal que aquest pla de salut millori la salut social, mediambiental, no tan sols la salut d'emmalaltir o no emmalaltir, sinó que per nosaltres la salut va molt més enllà, és un concepte molt més ampli. Doncs això és el que anirem fent. Us convido també a que contesteu l'enquesta que està penjada en el bàner de salut de la pàgina del web municipal, que ens serà de molta ajuda perquè és un pla de salut local per als ciutadans i ciutadanes de Castelldefels i necessitem les vostres visions. I per últim, també jo crec que és un triomf que ens podem posar i una medalla que ens podem posar, és la que tenim per fi, definitivament el tercer CAP a la nostra ciutat. El tercer CAP que estarà al barri de la Muntanyeta, que és un tercer CAP que és molt reclamat per tots nosaltres, que el que farà és que ens agilitarà i augmentarà molt l'atenció primària, que bona falta fa, que està molt tensionada, i que tindrà un pla funcional amb moltes més aspectes diferents, que ja tampoc em vull allargar massa, però que serà molt ampli, des de salut mental, rehabilitació, pediatria, i un edifici que quedarà molt maco, i això serà, comencem els projectes de disseny, comencen a fer les licitacions ara, i al setembre quedarà ja el projecte més o menys el que correspon, i després es comença a licitar les obres. Això ho fa Salut, nosaltres només fem de vincle, i suposem que a principis del 24 tindrem el tercer CAP ja a la nostra ciutat. I per acabar, parlem d'un tema molt important, que és l'habitatge. Davant d'una de les pitjors crisis humanitàries que hem viscut en els darrers 100 anys, on l'accés a l'habitatge és encara més difícil que abans. Jordi, tindrem un parc d'habitatge social a Castelldefels? Ja el tenim i el tindrem molt incrementat, serà més o menys del 10%. Penseu que si no tinguéssim un parc d'habitatge molt gros no podríem influir amb el preu del lloguer, amb la qual cosa això és importantíssim. Per què succeeix això? Succeeix per culpa de la bombolla immobiliària. La bombolla immobiliària en un moment determinat provoca a tots una eufòria descomunal, als ciutadans que comencen a comprar habitatge i pensen, bueno, el següent acabaré guanyant, als bancs, amb els quals jo he participat a les dues bandes, no? Els bancs, ara estava pensant, jo estic d'un model dual, els bancs als quals no hem parat de donar tots els préstecs sense quasi bé ni mirar a qui li donaves el préstec, els ajuntaments cobrant els seus impostos amb la plusvàlua municipal, amb els canvis, la Generalitat cobrant l'impost de transmissions o l'IVA, tot hi ha hagut una eufòria que es va punxar. I això, que era un sistema que funcionava, diferent a tota Europa, sí, absolutament diferent a tota Europa, en el qual hi havia compres i ventes a uns preus més o menys dignes. Aquesta bombolla que es va generar a partir d'un determinat moment que a algú li interessava, principalment a la dreta, evidentment,
els que tenen el poder econòmic. Això ha fet que es pateix tot el sistema. I aquí és on hem d'intervenir els ajuntaments. Per això nosaltres el que hem fet és, per fi, per primera vegada a Castelldefels, en exclusiva, perquè a més la primera vegada, i som quasi bé l'única ciutat que encara no havia fet un conveni amb l'IMSOL, que és el major constructor i promotor de pisos, d'habitatges a tota l'àrea metropolitana i a Catalunya, podríem dir. Hem aconseguit un conveni amb l'IMSOL amb el qual ens construirà de manera gratuïta 72 pisos i 54 pàrquings, justament molt a prop al costat de la muntanya, a la part nord de la muntanya del castell. Jo crec que això ens hem de felicitar, jo crec que ha estat una negociació llarguíssima i en la qual hem de felicitar-nos. Això ens aconseguirem que augmentarem el parc d'habitatge moltíssim, perquè en el fons el que vol l'Ajuntament i el que vol qualsevol entitat pública és evitar l'exclusió social residencial. Moltes vegades també es diu habitacional, però això seria una reducció molt més petita. Per què? Perquè el que hem d'aconseguir és prioritzar el valor ús, això ho hem dit moltes vegades, sobre el valor inversió. Hem de pensar en l'habitatge com un bé i no com un dret. Hem de pensar en un habitatge com per viure i per no guanyar diners. I és una mica incrementant el nostre parc d'habitatge, i si és de protecció oficial millor, millorarem moltíssim els preus i amb això ho aconseguirem. Com ho estem fent? Doncs a part d'augmentar la construcció d'habitatge, no només amb això, sinó també amb els 5.900 metres quadrats de sostre que vam comprar a través de l'altra banda, que molt probablement reubicarem, i també amb el que hem explicat d'habitatges aquí a Arcadi Balaguer. No només amb això, sinó que també aplicant una llei que ens va venir en un moment oportú, que era la llei de contenció de rentes, amb el qual hem declarat Castelldefels com a ciutat d'habitatge tens i es pot aplicar aquesta llei. Això ha fet que des d'allà el lloguer hagi baixat moltíssim. Som la segona ciutat de més de 50.000 habitants de tota Catalunya que amb preu de lloguer, per sota només de Sant Cugat. 1.007 euros de mitja un habitatge costa llogar a Castelldefels, i això és absolutament caríssim i impensable. Per fer-ho, per millorar el tema de la contenció de rentes i empoderar a la resta de la ciutadania, hem fet sessions amb una experta que ens ha explicat tant de manera presencial com de manera virtual com funciona aquesta llei, explicant-nos inclús les trampes que fa la propietat, que són les clàusules Berlín. Però no entrarem en aquesta explicar-vos que tenim una oficina local de l'habitatge a la qual podeu anar-hi i que és exemplar de veritat, o sigui, amb dades concretes a tot el Baix Llobregat. És l'oficina que ha gestionat, és l'única oficina de tot el Baix Llobregat que ha gestionat més d'1 milió d'ajudes, les altres per sota d'1 milió. Nosaltres 1.100.000 d'ajudes al lloguer, aquest lloguer d'ajudes al lloguer que dona la Generalitat, amb 900 peticions, sobre 900 peticions, 600 concedides, 1.100.000. Jo crec que és prou indicatiu. La nostra ciutat del costat, el que el coneixo, el cap de l'oficina de l'habitatge, que és el meu germà, 200.000 euros. Si veiem la proporció per habitant, jo crec que la feina que hem fet jo crec que és espectacular. I us recomano, per acabar, i perquè la Carme sempre m'ho recorda, que recordi que tenim un departament d'eficiència energètica que realment funciona moltíssim, que hem potenciat amb un administratiu més i que us aconsello que aneu perquè realment us estalviareu. Jo ho he provat, he anat a provar-ho, veient com funcionava, i m'he canviat de companyia gràcies al timo que m'estava fent Endesa amb això, que seria un altre llibre que us explicaria la realitat. Gràcies. Necessitaríem un altre. Doncs si us sembla, com és molt tard i hem de deixar a la biblioteca, aquelles persones que voleu preguntar o manifestar la vostra opinió ho fem a fora directament amb els regidors en el refrigeri. Gràcies per la vostra participació i recordeu les mesures Covid, la mascareta i la distància. Gràcies a tots.